Cantin, cantem aquesta cançó, vinguin d'on vinguin, sense por. Cantin, cantem aquesta cançó, vinguin d'on vinguin, sense por. Com que jo acabo d'arribar, amb molt recel alço la veu. Com que jo acabo d'arribar, amb molt recel alço la veu. Vell taronger, vell presseguer, carnaval, la festa al carrer. Vell taronger, vell presseguer, carnaval, la festa al carrer. Molt bon dia a tothom. Aquí teniu el fill. Mirem què hi ha dins. No t'encurioseix saber què hi ha? Fill meu, no fem tonteries, perquè no podem fer tonteries amb aquestes coses del geni de la selva. Marxem. Que en el moment de donar aquell cop a l'olla es va sentir un instrument nou del món. Sí, se sent una vibració. Per sort, sabeu, la tecnologia digital va fer avançar la tècnica. Avui es diu berimbau i es toca a molts països d'Amèrica del Sud, especialment al Brasil. Va agafar el tronc i com que els dos forats estaven foradats, les dues puntes foradades, va bufar amb totes les seves forces. Diu la llegenda que tots els tèrmits varen sortir disparats cap al cel i cada un dels tèrmits és el que avui forma la Via Làctea. Cada un dels tèrmits és una estrella, un estel, que tenia una vibració com la vibració que emet la Terra. Un cel d'estrelles, didgeridoo, all stars in heaven, didgeridoo. Enda, la seva xicota. Jo t'estimo molt i tinc molta paciència, però 1 any i mig esperant aquest regal crec que és massa temps. Demà me l'has de portar. I escolta'm, si no me'l portes demà, me'l portes demà passat, però llavors me n'hauràs de portar 2. Esclar, un allà al mig es quedava tan embadalit que el temps li passava. Aquell dia bufava encara amb més força. I de sobte, una de les canyes del canyissar es va vinclar més del compte i catacret! Es va trencar. Gili-gi, ho, gita-gili-gi. Wachu, kozu, go, maki-kitaka. Wachu, kozu, go, maki-kitaka. Gili-gi, ho, gita-gili-gi, ho. Gili-gi, ho, gita-gili-gi. I si li invento una cosa que li vagi bé per portar l'aigua i que no sigui tan cansat? Un canti com aquest, de fang. Oh, i el fang el que fa és conservar la frescor de l'aigua. Oh, i quan te'l poses a la panxa, estàs fresquet i fresqueta. Oh. La llença a la 1, a les 2 i a les 3, i la pedra... Li va donar un cop al canti i li va fer un forat. I jo que canto i conto contes he disfrutat de valent. Amb vosaltres que sou gent que heu xalat amb sa ximbomba i que heu xalat amb sa ximbomba i que heu xalat amb sa ximbomba. Espero que hàgiu passat un matí ben agradable i que ara, us en recordeu no només dels contes i els instruments, sinó que de les cosetes que els hi passen als personatges, que són molt importants.
moltes gràcies per la vostra atenció. Un petó ben gros. I escolteu. Oso que bien, oso que bien, oso que bien, que bien, que bien, que bien, que bien, que vosaltres. Oso que bien, oso que bien, oso que bien, que bien, que bien, que bien, que bien. Oso que bien, que bien, que bien, que bien, que bien. Oso que bien, que bien, que bien, que bien, que bien. Vinga, moltes gràcies i fins una altra. Apa!